Benvinguts a la professió de català en aquest divendres 30 de juny, just a les portes del juliol. Per donar-ho a l'espera, estem esperant, abans d'esperar un dels ponents, en veritat, que està enmig d'un embús. Ja ho sabem, els que fem aquest trajecte habitualment, ja sabem que serà amb el Frugell un divendres, el vespre, porta el seu temps. Esperem que arribarà de seguida i, per tant, es podrà afegir aquest acte d'inauguració. En primer lloc, moltes gràcies a totes i a tots per ser aquí. Realment és un goig veure la sala plena amb la gent interessada per l'obra d'Eduard Vigues i per l'obra de Josep Pla. Primer de tot, moltes gràcies, Eduard, per la feina. Ja veuràs que aniré insistint en els darrers mesos, no se't facin pesats, perquè t'ho hauria de dir les seves vegades. I també, que ha arribat Ricard. Bravo! Amb el gel lag de Japó. Va, Ricard, que a la Fundació és els atenius de Rio. Vinga, va. Però era mitja. No ho sé. Gràcies, Ricard, per ser aquí. Bona tarda, per passar bé. Benvingut. I gràcies a tots vosaltres. També jo d'entrada vull fer un agraïment especial per aquesta mostra a tota la gent que hi ha col·laborat. Pere Álvaro, per tot el disseny. Estava per aquí, ja no sé, estava aquí davant, ja no sé, s'ha amagat. Pere, gràcies. A Rètol Cordé, que ha treballat amb la producció, a la Bienal de Fotografia de Xavier Miserax, que també ha col·laborat amb el material, i evidentment a totes les institucions i persones que en formen part. I amb un agraïment també molt especial a tot l'equip de la Fundació, la Marta, la Mireia, en Nil, que fan que cada dia això pugui tirar endavant. I, per tant, vagi d'entrada, perquè és rellevant, és important i que s'ha destacat. Per qui no el conegui, jo suposo que no hi haurà ningú que no conegui l'obra d'Eduard Vigues, de la Frugellenc, que va destacar des de ben petit pel seu talent per l'art, després ja ens explica moltes coses, i que des del primer moment en què es va plantejar aquesta proposta expositiva, de seguida s'hi va llançar. O sigui, que ens fa molta il·lusió que l'Eduard, que ha exposat a Barcelona, que ha exposat a Londres, que ha exposat a Berlín, que ha exposat a Venècia, des de Taiwan, que també hagi acceptat la proposta i s'hagi capbussat en aquest projecte. Per tant, que aquest Palau Internacional Il·lustre que té, que vulgui exposar la Fundació Josep Pla, és un motiu d'orgull per nosaltres. Aquesta exposició, al capdavall, neix d'una proposta d'aquest senyor que hi ha aquí darrere, que potser arriba aquí ara, aquí a l'últim moment, però que en realitat va venir amb la proposta des d'allà fa al voltant d'un any, segurament. Aquesta proposta, aquesta sèrie d'exposicions a Palafrugell de reivindicació de l'obra de l'Eduard Vigues. I per tant, la Fundació Josep Pla, des del primer moment, ens va voler sumar a aquesta feina, a aquest projecte de reivindicació, i n'estem ben orgullosos. Ricard Planes, editor de Bonart, i persona que després ens explicarà una mica els claus d'aquesta obra. Gràcies, Ricard, per tota la feina. Quan vam començar a definir les línies mestres del que volíem que fos aquest projecte, de seguida ens vam fixar amb l'Eduard i també parlant amb en Ricard, en què hi havia un element que connectava a tots els autors. La idea d'organitzar exposicions que vinculen art i literatura és una de les línies de treball que hem fet en anteriors exposicions en el passat i que volem continuar fent en el futur. I aquí el punt d'intersecció, i agafo el títol de l'exposició del sud, Intersections, de la intersecció va passar la ressonància. Perquè vam adonar-nos que a un segle de distància es podia establir un diàleg entre Josep Pla i Eduard Vigues. Just fa un segle, Josep Pla era a Berlín, a Alemanya, explicant la realitat que es trobava, les conseqüències i la devastació provocada per la Primera Guerra Mundial, per tant, arribava a Europa en guerra o que sortia d'una guerra, i de les conseqüències també d'una inflació desbocada. I Josep Pla va quedar sempre marcat per aquella situació que veia com a corresponsal a l'estranger de la diària i la publicitat. Havia estat a París, havia estat a Roma, passaria per Londres, passaria per Moscou, Estocolm, etc. Però també en aquell moment era Berlín. A partir d'aquí, aquesta connexió d'un segle de distància va ser l'embrió que va portar aquestes ressonàncies, aquestes connexions entre l'Eduard Vigues i Josep Pla. Per tant, aquesta obra el que fa és transitar sobre una de les facetes del llegat literari de Josep Pla, que és la faceta de corresponsal. Corresponsal a l'estranger, explicant al lector català la realitat europea del moment.
I per això trobem aquí diferents llocs: Londres, Rússia, Berlín, i no abandonem, però, el Palafrugell natal. Pla mira, Pla descriu la realitat, Pla fa literatura. I en fa literatura a través dels llibres, però també a través del periodisme. I aquesta literatura és la que, en les seves formes diverses, ha estat el punt de partida per l'Eduard. Nosaltres el que vam fer va ser donar-li material. Sabíem que l'Eduard havia llegit Pla, però quan vam anar definint les línies mestres, els punts, els llocs de connexió, l'Eduard deia: jo estic establert a Berlín, des de Berlín ens preocupa moltíssim la realitat russa, he passat per Londres, on jo m'he format, hi ha hagut la consolidació de la meva formació, i on Pla també es va donar d'un periodisme modern, amb una atmosfera liberal, de la qual em va aprendre moltíssim. A partir d'aquí va ser molt fàcil establir les connexions. I llavors li vam donar la total llibertat. Eduard, aquí tens els textos, si ens vols llegir alguna cosa més, ens ho demanes i tu crea. I a partir d'aquí han sortit aquestes peces. S'hi va capbussar, ens anava enviant whatsapps, ens anava enviant material, i a partir d'aquí és el que ha fet l'Eduard. I jo vull destacar una de les qüestions que crec rellevants d'aquesta exposició. I és que l'Eduard ha fet diverses operacions en una. I crec que això és rellevant i ho vull destacar des del punt de vista temàtic. No només s'ha capbussat en l'obra de Pla i en fa una reinterpretació plàstica, que ja això sol, per a nosaltres, ja tindria mèrit, perquè ens ajuda a fixar-nos en alguns aspectes de l'obra de Pla, la manera com dibuixa el traç, aquesta precisió que recorda molt a l'adjectivació de Pla, aquella manera de canviar o de buscar un altre angle sobre la realitat que ens recorda la ironia amb la qual s'explica Pla, per això dialoguen també els textos amb les obres, no només reinterpreta l'obra de Pla, sinó que a més aquesta obra resulta que mira el present. I al final també reivindiquem la vigència de l'obra de Pla. Pla, llegir Pla, el Pla de fa un segle, ens ajuda a entendre encara avui la realitat present. I per acabar aquest salt mortal, no només mira el present, sinó que ens alerta i es projecta cap al futur. I per tant estableix aquesta conversa un segle de distància que es projecta cap endavant. Avui dia la inflació, la guerra d'Ucraïna, malauradament, continuen sent temes vigents i actuals. I això ens demostra que la història és cíclica, malauradament sembla que no aprenguem. I a través de l'art, a través de la literatura, mirant enrere, mirant el passat, podem entendre el present i, sobretot, això ens ha d'alertar per no cometre els mateixos errors en el futur. I, per tant, aquest és, crec que és el gran mèrit de la teva, a part del teu art, el gran mèrit que té aquesta exposició, que és posar, acostar-nos a l'obra de Pla i, a partir d'aquí, projectar-lo en nous llenguatges en el futur. En aquest sentit, només reiterar-te, ja t'ho he dit diverses vegades, gràcies, Eduard, perquè ha estat molt fàcil treballar amb tu. Ha estat tot un goig i a més a mesura que anàvem rebent els materials i un que ens proposava el disset, ens anàvem encara il·lusionant encara més. Per tant, gràcies i a partir d'aquí tenim programades visites guiades, tenim programades altres activitats, farem una conferència i vull acabar també amb un altre aspecte, un últim detall. La demostració de que aquests textos són vigents, de que aquesta obra és vigent, és que a l'octubre apareixerà recopilada tot l'aplec de cròniques de Josep Pla sobre la inflació alemanya que es va publicar a la publicitat. Avui, aquest any 2023, sortirà un llibre que aplega aquestes cròniques. Una exposició com aquesta i la publicació d'un llibre així, en la qual farem una conferència, que vingui un historiador i ens expliqui aquestes connexions, són la demostració més palpable de que aquesta realitat de fa un segle continua sent ben present. Moltes gràcies. Bé, primer de tot, disculpeu el retard. Per altra banda, moltes gràcies, Francesc, moltes gràcies, Eduard, moltes gràcies a tots els que sou avui presents. Com hem dit al començament, aquesta és una de les diverses exposicions que s'han anat duent a terme per reivindicar la figura d'aquest homenot palafrugellenc que ens ha voltat per tot el món i ara el tornem a recuperar. Com no, la Fundació Pla és un lloc clau
en aquest ecosistema i com no una exposició d'aquesta envergadura doncs ens feia molt, molt feliços de poder-la desenvolupar. L'equip ha sigut excepcional i el resultat, com podeu veure, aquesta combinació entre paraula i imatge doncs marida perfectament. La idea, havien sorgit diverses idees, però com ha dit en Francesc, ens vam voler centralitzar en aquesta relació que tenia Pla amb aquestes ciutats tan icòniques. No sé si a Rússia l'acabaran expulsant a l'Eduard o també hi haurà en algun colac o alguna cosa del estil. La Heike, si no et portes bé, poder es pot arribar. Ho arreglarà tot. El que sí que creiem molt important és reivindicar tot el tema del dibuix, que això és un pilar de l'obra tant pictòrica com obra gràfica com el dibuix, i per altra banda també reivindicar el tema del collage, aquest invent que no sabem si era de Picasso, de Brick, de Marcel Duchamp o de qui era, però el que queda clar és que poder jugar amb el tema del collage, amb l'Eduard ens vam conèixer, de fet, quan encarregava les il·lustracions d'articles d'opinió per la revista Bon Art fa 15 anys. No, que les... Més? No. Bueno, és igual, que 15 anys queda molt bé. I 20? Ens posem anys. I més. A Can Cuixart. I bé, enviava... I vam començar a descobrir aquesta capacitat de generar aquests mons amb el paper, amb els collages, amb les interpretacions, una mica punyents, no? Perquè sempre li deien, deixa't anar, home, no et reprimeixis, no? Encara està bé igual, eh? Bueno, no, home, ens hem esplaiat, hem portat el món i aquestes coses. I la veritat és que veure alguns d'aquests collages relacionats amb la pintura, amb aquesta potència, jo em ve sempre al cap la figura de Bartolí, que és un català republicà exiliat molt important, que conjuntament amb Fontserè també dominava molt el tema del dibuix, i una altra persona que jo crec que també és clau a nivell d'influències és tota la generació dels Otodics i el George Gross a l'Alemanya, no? Abans de totes les revolucions. Jo crec que són personatges claus que, evidentment, el Cuixart és una persona que també influencia, però jo veig altres referències importants i que val la pena. Jo crec que aquesta exposició és clau pel seu format, per la seva intimitat i per poder haver aconseguit aquesta relació i aquest maridatge entre imatge i paraula, no? Algunes vegades les paraules evoquen imatges, les imatges paraules. Jo no crec que una cosa sigui, no?, que una imatge valgui més que mil paraules. Aquests tòpics tan solats que els trobo horrendos i que em penso que estan fora de lloc. Aquí queda clar que el maridatge de les dues coses és essencial. Els humans, com éssers lingüístics, descodifiquem la realitat a través de la paraula, i evocant aquestes imatges i aquestes paraules queda clar que tenim un gran creador que s'ha sumat a un altre creador i hem actualitzat el discurs de Pla a través de la petja de l'art contemporani, que és quelcom molt important. Jo no me'n reviu més, moltíssimes gràcies a tots, disculpeu el retard i ara... Gràcies a tots per vistre, aquí hi ha molt de veïns i amics i els pares. Jo el primer que he dit, clar, de la mama. Hi ha molts amics, veïns i gent de Palafrugell, molt agraït que tingueu. Jo el que voldria dir molt clar és que no seríem aquí si no fos per dues persones, també per la Fundació, que és en Feix Sunyer i en Josep Martínez, que és un record amb ells. Després, ha estat un viatge fer aquesta col·lecció i diguem una capbussada a l'obra de Pla, que coneixia, però que m'hi he tingut que capbussar encara més. Ha estat com una exposició feta en plan viatge, molt íntima, molt concentrada, molt com els escrits, clar, molt petit, amb la pluma allà també. Una cosa molt intensa, l'he fet amb relativament poc temps. I molt concentrada, patida, però que... És que anava trucant i patia. Arribarem? Sí, sí. No surto de la taula, no? Vale, i...
però com que hi ha el tema d'Alemanya, que és un tapís, i és un tema que me va treure des del principi, de pla estant allà, quan parlem en francès, i que coincidia aquests 100 anys, no? La meva estimada Heike, la meva dona, com a bona alemanya, quan va començar la guerra d'Ucraïna, malauradament, el primer que va fer va ser haurem d'amagar bitllets perquè és el primer. O sigui, que el tema de la inflació els alemans el tenen molt, molt així, no? I allà l'hem vist molt de prop. I, evidentment, clar, jo he fet la meva interpretació de, del tema de Rússia d'una manera, diguem, bastant... no gaire, diguem, pacifista, no? Perquè trobo que la situació actual és molt greu, no? Bueno, no m'enrotllo amb aquests temes perquè és millor, no? I, en general, doncs, el que volia fer amb tota l'obra és fer una concentració molt intensa d'unes lectures i de un paral·lelisme amb Ben, no? Amb el senyor Pla, amb els seus viatges i tal, i, bueno, és que no, no està bé. No, és complicat, això de parlar, saps? Jo... No ho sé, però hi ha hagut moments que l'he entès, perquè el fet d'estar fora, jo porto molts anys fora, no? I normalment quan ets a fora perds el món de vista, no? I veus les coses, és a dir, la realitat de Catalunya, la realitat d'Espanya, des d'Alemanya, Anglaterra, quan vaig viure allà, la veia des d'un altre punt de vista. Amb això entenc perfectament de basque en certes crítiques a Pla, que sol fer Pla, i és crítica, no? No em vendes, és un esport nacional. I vull dir, el viure fora veus una altra realitat, no? I jo crec que, clar, un tio absolutament... La seva manera, el seu, diguem-ho, sé com parla, el comportament, la manera de parlar i tal, no sé, és un tio absolutament brillant i un gran escritor. I jo crec que ell, amb l'edat que tenia, 20 i pico d'anys i tot, d'estar fent diguem, de periodista i estar a països com a Rússia, la Rússia de Stalin, sobre l'Alemanya i viure això, jo crec que té molt de mèrit, i perquè no és una tasca fàcil, no diguem. I l'estar fora de casa teva sempre és molt... És complicat, acabes perdent el món de vista i quan tornes, no sé, és difícil d'explicar, no? I jo, per això, jo vull mantenir la distància amb la meva obra de no explicar-la, diguem. M'estimo més, us concentreu en la lectura i busqueu el vostre món, perquè el món de Pla és un món molt descriptiu, el meu món és un món més... Per exemple, no li agradaria l'exposició, doncs, diria que està ben fet, però és més un realisme més màgic, no diguem, són més imaginatiu. Pla no, ell descrivia el que veia, però molt bé. I jo, en canvi, jo entro a dins. És a dir, ell si pintés faria un realisme, una pintura molt, diguem, molt vital, molt... I jo entro més a dins de... Per això, precisament, a les obres desfiguro molt, a molts no hi poso cares perquè no m'interessa. M'interessa l'expressió, molts no acabo les figures, però perquè són com fantasmes, vull dir, no han d'existir, no importa. És una manera molt... de representar, diguem, la memòria, la figura humana, el passat, una mica nostàlgic, m'agrada. M'agrada molt la tinta, m'adona aquesta apreciació de la duresa de tot, no sé, és una altra manera. Diguem que buscar una obra poètica, sempre, m'agrada una obra poètica, però no és una obra senzilla, perquè si mireu bé els temes, no és una obra festiva, hi ha molta mort, hi ha molta guerra, hi ha molta misèria, no? Si ho mires de prop, no? Però no hi ha res millor que representar tot això amb la bellesa, amb la poesia, saps? Vull dir que és un tema que m'ha donat per molt i que no es pot acabar. Però és com treballo jo. Fer de representar la guerra d'una manera que la gent ho vegi, que ho és, però sense... No fa falta posar massa... Mm? No? Mireu que mireu l'obra.
Eduard, una cosa, perquè n'hem parlat abans i m'has dit vull dir-ho i ara segurament sí, no ho vull dir. L'obra està creada expressament per aquesta exposició i l'Eduard ha fet la tria de textos que ha estat el que ell ha volgut triar sols per comentar-se. I n'hi ha un especialment que ha fet especial il·lusió, que és el del Pou. Ah, aquest ho tinc que explicar. Exacte, perdoneu, Pou. Que teniu allà. El Pou que teniu allà, una peça creada expressament sobre el Pou, que és un dels elements biogràfics de Josep Pla, que des de la Fundació sempre expliquem quan vam ve la gent aquí, expliquem el Pou, i l'Eduard, que el volia com interpretar o explicar la seva... No, el que vaig entendre, llegint... Bueno, el tema aquest, Ronclà, el seu mar passava per sobre el Pou una veïna, no? De petit, no? I després se m'entrarà molts anys i tal, i dèiem, això no ho fan les mares de passar el nen per sobre el Pou, no? I no, no, hi ha una cosa que trobo que l'incentetès humana i tal, i pensava, la meva mare fent això, però bueno. I jo crec que el trauma aquell, allò que diu la diabòlica mania d'escriure, li ve del trauma aquell, i ell ho sabia. Perquè jo també tinc una relació amb el Pou, a casa meu, amb els veïns i tal, que quan vaig... Si quan vaig néixer jo, va anar el meu avi a tocar la veïna que neix i em va portar al món. Però el meu avi es va morir a casa, vaig anar a tocar la veïna i el va ajudar a morir. I jo no ho sabia. O sigui que la diabòlica mania d'escriure, jo ja l'he titulat aquell, jo crec que va del trauma aquell. I ja vaig crear aquella peça expressament per Déu. El nen ja amb la pluma dibuixant les lletres caiguent al Pou i tot. I ja, bueno, una mica de cava i fent nevia, no? Perdoneu, el discurs, però bueno. Gràcies. Gràcies a tot l'equip. Gràcies.